imaginem que ja hem fet una sèrie de preguntes en el nostre banc de preguntes. Jo he aprofitat per anar duplicant preguntes amb diferents definicions i així tenim ja unes quantes preguntes. Doncs a veure com faríem el formulari. El formulari, primer hem de crear el formulari, després haurem de posar el que són les preguntes. Per tant, anem a afegir una activitat i un recurs i aquí li diem que volem un qüestionari. En aquest qüestionari doncs, posarem un nom que defineixi. Com que he fet preguntes d'energia, doncs un qüestionari d'energia i aquí una descripció. Val? Preguntes sobre energia. Podríem posar-los més d'explicació pels alumnes perquè tinguin més detalls. D'acord? Després hem d'omplir doncs, tota la sèrie d'opcions. Podem omplir totes o podem veure només unes quantes. Mirem unes quantes. La temporització, com podem imaginar-nos, és des de quan està disponible aquest qüestionari i fins quan el poden contestar. Imaginem que els deixem 2 dies. Els podem limitar el temps que tardin en contestar un cop el tinguin obert. Si nosaltres volem que tinguin 20 minuts per fer el qüestionari, que no puguin estar-s'hi aquí hores i hores. Ho podem deixar-ho activat. Quan acabi el temps, tant aquest com l'altre, què passa amb els intents oberts? Els intents oberts s'envien automàticament, és l'opció més fàcil. Hi ha un període que ells poden tenir per anar enviant la resposta, més llarg, seria donar-los encara més temps, o que ells hagin d'enviar el formulari abans, o el qüestionari més ben dit, abans de que no s'acabi el temps. Normalment els intents oberts s'envien automàticament i així ens assegurem que s'hagin enviat. D'acord? I no ens quedem amb qüestionaris a mitges. La qualificació, quin mètode de qualificació? Si els deixem més d'un intent per fer-lo, doncs quina qualificació volem? La més alta, la primera, l'última, la mitjana? Podem deixar la mitjana. L'aspecte, si volem que mostrar una pregunta o més d'una pregunta en cada pàgina. Si en deixem una, ens anirem passant una pregunta després de cada un dels altres. El comportament de la pregunta, si es pot barrejar dins de les preguntes, les respostes possibles, sí, perquè així d'alguna manera no tindrem tots les mateixes opcions o els mateixos ordres. Opcions de revisió, és a dir, quan ells poden saber el resultat, si ho han fet bé o ho han fet malament. D'acord? Si volem que sigui, diguem que l'hagin contestat tothom fins que no sàpiguen ells el resultat final, hauríem de desactivar aquest immediatament després i mentre estigui obert, sinó que quan es tanqui després sabran els resultats. Si els deixem obert algun d'aquests, doncs el primer intent vol dir que cada vegada que proven tenen tota la informació, per tant fàcilment el segon cop acertaran totes les preguntes, si els deixem contestar més d'un cop, i si ho fan mentre està obert, quan l'hagin entregat, un alumne podria anar passant els resultats a la resta. Deixem aquests dos desactivats i deixem que quan es tanqui després ho saben. L'aparença, doncs, no hi ha massa a triar, si volen dels decimals o què. El CFD d'examen és per si els volguéssim bloquejar el navegador, però s'hauria de configurar, per tant, de moment no ho deixem. Restriccions extres durant els intents, que demani una contrasenya, o que els hi facis per un cert temps entre intent i intent. Imaginem que nosaltres volem que s'ho repensin abans de tornar a contestar i els diem, doncs entre el primer i el segon tardes 10 minuts o 20 minuts perquè s'hagin de repassar. Una retroacció global, per si els volem donar un comentari, doncs veiem que han contestat el 50% de les preguntes correctes, doncs tens la meitat de preguntes correctes. Per donar-los alguna pista de com van en el resultat. Els paràmetres comuns no cal que ens hi posem gaire de moment i la resta tampoc. Les restriccions d'accés si volguéssim que un qüestionari es contestés després d'un altre qüestionari. Farem en tot cas algun assaig més endavant.
Ara desaríem els canvis i tornaríem al curs, però fixeu-vos que en aquest moment encara no hem posat preguntes. D'acord? Tenim aquí el qüestionari definit, però no hi hem posat cap tipus de pregunta. Per posar-hi preguntes hem d'entrar i ens diu que hem d'afegir una pregunta, perquè encara no en tenim, d'acord? Anem a afegir una pregunta i en aquí triarem si la volem fer nosaltres o la traiem d'algun dels bancs de preguntes que tenim. Podem fer una pregunta concreta d'un banc de preguntes o bé una pregunta aleatòria. Imaginem que tenim un banc de preguntes amb 100 preguntes i només en volem 10. Doncs que ell en triés 10 aleatòriament. Aquí els triaríem nosaltres, aquí deixem que els triï el mateix programa cada vegada que fa el qüestionari. D'acord? Aquí doncs triaríem la categoria, que nosaltres teníem les preguntes, aquí en té 5, imaginem que jo en agafo 3 i vull que faci 3 preguntes aleatòries d'aquestes 5. Així ens pot anar generant diferents qüestionaris en diferents moments que es vagi creant aquest. Afegeix una pregunta aleatòria i ja ens genera aquí les 3 preguntes aleatòries. Ara sí que ja tenim el qüestionari fet. D'acord? Aquí tenim la qualificació màxima, que són 10 punts, és l'habitual, i aquí són les que tindrien, i farà la proporció d'aquestes 3 a un 10. Si ho volem complicar encara una mica més, li podem dir que a més barregi les preguntes, i això ens serà un qüestionari totalment aleatori. Per cada alumne li pot sortir preguntes totalment diferents. D'acord? Aquí ja tenim les preguntes, anem al qüestionari, i si volem podem fer una previsualització del qüestionari. Podem veure com veuran ells aquest qüestionari. La primera pregunta ens ha donat l'opció d'editar-la nosaltres perquè som professors, però si els alumnes no tenen cap tipus de possibilitat d'editar-la. Imaginem que els contestem, faré a sorts, així es pugui veure que aquestes coses no solen funcionar massa bé quan es fan a sorts. Acabo l'intent, podria tornar a l'intent i tornar a repassar, a veure, aquesta pregunta, ara m'ho he pensat i canvio l'opció, acabo l'intent i l'envio i l'acabo, d'acord? L'envio tot i l'acabo, em pregunta, estàs segur que vols deixar ja de fer-lo? És el que els diria als alumnes i ara em diu la nota. En aquest cas, em diu que he tret un 1, i fins que no es tanqui no sabré les respostes correctes. Si jo en els paràmetres aquí els hagués deixat que veiessin els resultats abans, les opcions de revisió, imaginem que jo els hi deixo tot activat, que era una de les possibilitats, després del meu intent, des dels canvis i torno al curs, visualitzo el qüestionari, torno a fer la previsualització i en aquest cas fixem-nos que ja directament ens ha canviat les preguntes. Per tant, jo tornaré a fer el mateix d'abans, aniré a sorts, bàsicament per fer-ne més aviat, contesto i quan envio i acabo, en aquest cas em diu la meva puntuació, en aquest cas he millorat, he tret un 2,2, però a més em dona tota la informació de les respostes correctes. I per tant, els alumnes en aquest cas poden tenir-ho i passar-ho, o aprofitar per estudiar.